Aquest fonema sona com el so de la serp o exactament com la S castellana. És la S sorda. El podem representar amb les lletres C o C trencada, tenint en compte sempre el canvi ortogràfic que provoquen les vocals I, E. El fonema S també el podem representar amb la lletra S i el dígraf doble S. En aquest cas no tindrem problemes amb cap vocal. A continuació, analitzem on col·locarem cada una de les grafies que representen el so S. Imaginem que això és una paraula qualsevol. Aquest és el principi de la paraula, aquesta és la meitat de la paraula i aquest és el final de la paraula. Doncs, a principi de paraula podrem posar una S, per exemple, serp, i una C únicament davant de les vocals E i I. Per exemple, cendres, cim. L'única vegada que utilitzarem el dígraf doble S serà a meitat de paraula i sempre entre vocals. Per exemple, pallasso. També podrem usar les lletres C trencada i C tenint en compte que la C trencada sempre anirà davant de A, O, U i la C davant E, I. Fixeu-vos en aquest plural, com fa el canvi ortogràfic. Una peça, moltes peces. A final de paraula trobarem S o C trencada. Per exemple, un tros de paper o feliç. Tingueu a mà aquest esquema perquè escriure la S sorda no és cosa fàcil. D'altra banda, aquest fonema Z sona com l'anterior, però el produïm fent vibrar les cordes vocals, com si es tractara del vol d'una mosca. És la S sonora. Una vegada identificat auditivament aquest fonema, és molt més fàcil d'escriure, ja que només tenim aquestes dues grafies per a representar-lo i unes normes clares i amb poques excepcions. Amb el mateix esquema de paraula, principi, meitat i final, expliquem quan posem una o altra grafia. A principi de paraula sempre posarem Z. Recordem que el so S a principi de paraula s'escriu amb S, per tant, només ens queda l'opció Z. Per exemple, zona, zero, zoològic. A meitat de paraula distingim l'ús d'una o altra grafia. Entre vocals usarem S. Recordem que el so sord S entre vocals s'escrivia amb doble S. Si escoltem amb atenció, no tindrem problemes per a elegir S o doble S entre vocals. Per exemple, casa o posar. No oblidem algunes excepcions com aquests cultismes grecs: ozó, amazona, topazi. A meitat de paraula i darrere de consonant escriurem Z. Dos exemples són esmorzar i 11. Recordem també algunes excepcions com els compostos de trans, fons i dins. A final de paraula mai trobarem el so sonor Z. Pots repassar aquest vídeo tantes vegades com necessites, però recorda que milloraràs la teua ortografia exercitant la memòria visual, i és el que anem a fer a classe.